Vull entendre per què els castells, que cada cop es fan més alts i més complicats, generen tanta passió, tant de sentiment, tanta addicció fins i tot, i no sé per on començar. Les reaccions químiques que tenen lloc en el cervell desperten les mateixes emocions, sensacions i sentiments mentre fem un castell i mentre pugem en una atracció d'aquestes. La probabilitat de que el 7 surti millor que el 8 és una corba així. Amb la matemàtica podem predir quina colla guanyarà el concurs de castells, per exemple. Aquest document és del 1791 i corrobora que l'antic Vall de Valencians ha fet una evolució prou important com per a tindre un nom diferent. Us sembla que comencem amb visualitzacions? Sabeu el que és una visualització? Tranquil·litat! Suau! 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 Aquí els teniu. Això són els arbotants. Aquesta arcada és la que permet transmetre totes les tensions que provenen de la nau central cap al terra. Tenen els xiquets del Serrallo! Sí! Que llarg és el La sociologia busca estudiar com es van creant aquests vincles entre nosaltres i com això va generant una identitat col·lectiva. Per la llei de la palanca poden passar coses com aquesta. Mireu la posició del terç, com està treballant el terç amb les sortides ja dels quins. S'ha acabat l'assaig.